passeig de l'Arenal, dimarts 30 d'octubre de 2018. Les càmeres de seguretat capten la imatge d'una parella corregent de la mà. La nit ja ha caigut sobre una badia pràcticament buida. És l'estampa pròpia de la tardor, la calma després d'una frenètica temporada d'estiu a l'illa. Aquestes imatges a Sant Antoni són les últimes que es tenen de na Núria Esther Escalante. 5 dies després, la família de la dona de 52 anys denunciava davant la Guàrdia Civil la seva desaparició. Han passat 5 anys, dia de Tots Sants. Al passeig marítim de Sant Antoni es respira la tranquil·litat de la tardor. Les fulles del calendari han anat passant inexorablement, tot i una pandèmia que va paralitzar el món. Han passat 1.825 dies i el cas Escalante continua sent una carpeta sense un final definit. La història d'aquesta alacantina arranca setmanes abans de la seva desaparició en la seva arribada a Eivissa, una illa on na Núria Esther ja ha estat altres temporades i on aterra a la recerca d'un treball. Na Núria manté contactes telefònics amb el seu fill, però les connexions s'acaben sobtadament l'últim dia d'octubre. El telèfon de la dona està apagat o fora de cobertura. El 5 de novembre, el fill de na Núria Esther denuncia davant la Guàrdia Civil d'Alacant la desaparició de sa mare. Han passat 5 dies, hores marcades com a vitals per esclarir una desaparició. La Guàrdia Civil investiga la desaparició d'una dona que va arribar fa 2 setmanes a Eivissa. Es diu Núria Esther Escalante, té 52 anys i el seu fill porta dies sense poder contactar amb ella perquè té el telèfon apagat o està fora de cobertura. Pareix que la dona, que viu a Alacant, va venir a Eivissa fa 2 setmanes per buscar feina. L'última volta que algú la va veure estava a Sant Antoni. Es va instal·lar a casa d'un conegut, però des de finals d'octubre se li ha perdut el rastre. El seu fill ha demanat la col·laboració ciutadana per intentar trobar-la. La Guàrdia Civil activa el cas i busca el rastre de la dona al domicili d'un conegut on s'havia allotjat. La investigació porta els agents a punts de Sant Antoni i Cala de Bou, per on Escalante havia passat. Me'n recordo perfectament, em va venir a través d'uns amics meus d'aquí, que em van comentar el tema. M'han dit que eren uns amics seus de la comunitat valenciana, d'Alacant concretament, i que no tenien recursos. Evidentment, empatises en su cas i en la injustícia que és que una persona immigrant sense arrelament aquí desaparegui. El 13 de novembre, l'organització SOS Desaparecidos llança una alarma i difon la imatge de na Núria Esther Escalante, de complexió menuda, 1,65 i cabell negre. La investigació ja tracta el cas com una desaparició no voluntària. Els investigadors tracten de recompondre el trencaclosques i posen el focus sobre el cercle d'amistats de na Escalante a Eivissa. Una vintena d'agents participen en el registre d'un habitatge al carrer Pablo Picasso. Els bussos especialistes del GEAS inspeccionen el pou que hi ha a la propietat. Les actuacions es multipliquen. Tot i això, la família entén que no hi ha mitjans suficients. Tothom sap que davant de casos greus i complicats, la Guàrdia Civil a nivell d'Estat té unitats especialitzades, amb aquest cas SAUCO, que és la Unitat Central Operativa, i que està a Madrid i que es maneja arreu de tot l'estat espanyol. I va, per aquell temps, actuar amb el tema de Castillo i dos o tres casos més que, desgraciadament, són contemporanis al tema d'aquesta senyora. I nosaltres ho vam reclamar d'una forma insistent. Per què? Perquè eren conscients que en els membres que hi havia aquí no hi ha per cobrir un cas d'assassinat, sinó que no hi ha per cobrir el dia a dia de la Guàrdia Civil. Per tant, sabien que difícilment es podia fer una investigació com s'exigia si es volia esclarir un tema. Amb això què és el que vull dir? Si segur que ho hagués vengut, no sé si s'hauria aclarat o no s'assassinat. El que tenc clar és que amb el que hi havia aquí no es podia aclarir mai.
Surt a la llum una alerta per un incident a un infrahabitatge on na Núria Ester ha fet nit en companyia d'amics. El focus es trasllada ara a un taller abandonat i ocupat a l'entrada de Sant Antoni. Els agents inspeccionen pam a pam l'escenari. Aquí es troben diversos efectes de na Núria Ester, la seua maleta i el més preocupant, restes de sang a una de les habitacions. A la porta, una frase gens esperançadora. No passar, perill de mort. Dies després, les proves d'ADN descarten que la sang sigui de la dona, però cobra força la línia d'investigació d'un homicidi. Malgrat això, es troba a faltar una major resposta social per encoratjar les autoritats. L'Associació de Dones Progressistes va convocar una manifestació per a el Passeig Marítim davant de la delegació del govern i eren 10 persones. I clar, sense mobilització no funciona això. No es va aconseguir la mobilització per pressionar realment a que hi hagués una investigació com es mereixia la família de la Núria Escalante. A punt de complir-se el mes de la desaparició, el 26 de novembre, la Guàrdia Civil du a terme les primeres detencions. Es tracta de 4 homes. Hores després, cau el que fa 5. Els investigats són 2 argentins, un uruguaià, un italià i un polonès. L'home que acompanyava na Núria Ester a les imatges captades la nit de la seva desaparició. L'home que hores després va ser captat realitzant una desena de viatges en un carretó de supermercat carregat. Què hi havia amagat sota una flaçada és la qüestió. Peces del motor d'una embarcació o un cos és la incògnita. Els 5 investigats ingressen a presó després de ser presentats davant la jutge com a presumptes autors d'un delicte d'homicidi dolós. Setmanes després, el jutge deixa en llibertat a 4 d'ells. Sebastián, el polonès de 37 anys que acompanyava na Núria Ester la nit del 30 d'octubre, continua a presó. La Guàrdia Civil manté activa la recerca a pous, torrents com el de Buscastell i també remou tones i tones de residus a l'abocador de Canaputxa. Es busca el cos de la dona. Quan hi ha veïm les imatges dels vídeos, que van des de la Baia de Sant Antoni anant cap a Sant Josep, des de l'Ocadèim Espormanyís, des de Sou per amunt, i es veu clarament na Núria caminant amb un dels 5 detenguts, i na Núria baixa, crec que, si mal no record, a l'Hotel Arenal, baixa un sòtan i d'allà no torna a pujar mai en vida. I només surt la persona que l'acompanyava. Però està clar, hi havia un objectiu que era buscar el cos sense vida de la Núria. I, evidentment, els mitjans també van tornar a fallar. El 21 de febrer de 2019. Han passat 113 dies sense rastre de la Núria Ester. El principal sospitós de la seva desaparició surt de presó per unes hores. El jutge l'espera a Sant Antoni per fer una reconstrucció de les últimes hores en què es va veure amb vida la dona. El detingut recorre l'escenari responent les preguntes del jutge. Ho fa envoltat d'un fort desplegament de seguretat que tanca l'avinguda Doctor Fleming i el passeig de l'Arenal. El protagonista va marcant diferents punts del recorregut a preguntes del jutge. Hi ha una qüestió clau. Què portava al carretó? Abans de la reconstrucció, aquest home es va derrumbar i va estar a punt, segons me van dir propis guàrdies civils que hi van intervenir, de fer una narració voluntària. Però després ja es va enfortir, es va tancar, i però el que no es va aclarar mai és la pregunta de com és possible que ell baixi a un carreró sense sortida i pugi ell tot sol.
I per on surt Núria Escalante? No sé. I després, a la nit, fent uns viatges que estan gravats i mirant esquerra i dreta a veure si hi havia algun tipus de control. Jo no tinc dubtes sobre les sospites que tinc, però els procediments penals i sobretot de queixa d'envergadura no es guanyen en sospites que tenen moltes febleses. I per tant, era imprescindible que el cos aparegués. Yo en realidad pienso que no hay ninguna prueba contundente para acusar a los cinco investigados, ni al investigado de mi compañera, que es el que hoy ha colaborado en la reconstrucción, ni a los cuatro investigados míos. Un mes i mig després, aquest investigat també queda en llibertat. El cas Núria Ester entra en punt mort. El 14 de març de 2020, el govern decreta l'estat d'alarma. El país, el món, es paralitza per l'expansió de la pandèmia del Covid-19. L'estat d'alarma es va prorrogar fins al maig de 2021. Dos mesos després, nous testimonis fan que la carpeta Escalante es reobri. La llum es posa novament en la propietat del carrer Pablo Picasso. Durant dos dies, el 8 i el 9 de juliol de 2021, agents de la Policia Judicial i del Grup Especial d'Activitats Subaquàtiques inspeccionen pam a pam la finca. L'operatiu buida el pou i les fosses sèptiques, hores i hores escorcollant tots els racons dels pous. Han passat més de dos anys. Els agents recuperen diverses peces de roba, restes que es varen analitzar i que no varen aportar llum al cas. Els fills d'en Escalante insisteixen en que els mitjans mobilitzats són escassos. Per tant, dius, per tu ha estat un fracàs professional? No. Em sent disgustat que no han complert un objectiu com us havien encarregat, però que al final han fallat moltes peces de desengranatge. Aquest és el problema i el que més greu en sap. L'expedient Escalante va sumar milers de fulls i desenes d'hores de gravacions. Cinc anys després de la seva desaparició, què va passar amb la Núria Ester continua sent un misteri. Una qüestió que era molt més fàcil, que era el que jo pensava que passaria, i així ho vaig expressar a membres de la Guàrdia Civil, que entre cinc detenguts, allà on hi ha molt d'alcohol, algú se n'ha d'anar de la llengua. Si no se n'han anat de la llengua, probablement és que no hi havia orelles per escoltar.